Les parets d'aquest edifici del Raval de Montserrat, antiga seu de l'Institut Industrial i també de l'Ajuntament de Terrassa, amaguen la imatge que il·lustra el cartell de la 12a Fira Modernista, que se celebrarà el cap de setmana del 10 i 11 de maig. Són dues muses que formen part d'una gran pintura mural, amb diversos personatges al voltant de la importància de la indústria que l'artista Joaquim Vancells va pintar per encàrrec l'any 1906. L'artista, pintor i principal impulsor del modernisme a Terrassa serà un dels eixos centrals de la fira d'aquest any. No és d'estranyar que aquesta temàtica fos la principal d'aquesta casa i d'aquest tema. Precisament la Domus Industriae idealitzada amb aquest temple grec que es veu a la paret d'allà, amb aquestes xemeneies fumejants, és una mica el leitmotiv de la decoració que Joaquim Vancells, aproximadament a l'any 1906, va decidir per decorar aquesta sala. Poc ha transcendit sobre la programació que es presentarà en roda de premsa més endavant. Només s'ha donat a conèixer que se seguirà la línia de la darrera edició, amb la important col·laboració de les entitats ciutadanes. Durant l'acte, que ha comptat amb la presència de membres de la comissió de la Fira i diversos familiars del pintor, s'ha anunciat una de les novetats de l'edició d'aquest any. Enguany volem acabar la Fira Modernista el darrer dia de la Fira Modernista, anunciant ja quin serà el leitmotiv de la Fira Modernista de 2015. És a dir, amb això volem demostrar, perquè no demostrar, visualitzar, doncs que durant tot l'any la Fira Modernista està present amb les diferents comissions, les diferents entitats i des dels propis serveis de l'Ajuntament. També s'ha donat a conèixer que està previst aprovar els protocols de la Fira Modernista al ple del mes de març. Terrassa s'ha adherit aquest dissabte a la 7a jornada de recollida de medicaments organitzada per l'ONG Banc Farmacèutic. Aquesta campanya té l'objectiu de recollir més de 30.000 medicaments sense prescripció mèdica a tot Espanya per aconseguir que entitats socials els rebin per atendre persones en risc de pobresa. A la ciutat, la iniciativa ha comptat amb la participació de més de 10 farmàcies que destinaran medicaments a entitats com Creu Roja, Càritas o la Fundació Busquets. Una trentena de voluntaris s'ha desplegat durant tot dissabte per tal d'informar els clients de les farmàcies sobre la recollida. Hi ha entitats, en aquest cas d'aquí Terrassa, que són entitats que treballen amb gent amb problemes d'exclusió social, que són Càritas, Creu Roja i la Fundació Busquet, que el que fan és que ens han demanat una sèrie de medicaments i productes de farmàcia, i aquest dia el que fem és demanar a la gent que col·labori i compri una d'aquests productes per aquestes entitats. Fa un any només va participar una farmàcia de la iniciativa i aquest cap de setmana han estat 13 les que hi han col·laborat. És per això que el coordinador de les farmàcies de Terrassa, Joan Burguera, s'ha mostrat satisfet de la resposta ciutadana. Bueno, la veritat és que cada any això la gent respon molt, la gent és molt solidària, la gent respon... La veritat és que estem molt contents, no? Perquè la ciutadania respon bé, la gent vol col·laborar i està sensible a les necessitats d'aquestes entitats. Gran part de les farmàcies de la ciutat que han participat en la jornada repetiran la campanya durant tota la setmana que ve per incrementar el nombre final de medicaments recollits. Pedalada reivindicativa aquest diumenge a Terrassa per demanar a la Diputació de Barcelona que permeti la utilització del carril bus de la carretera de Castellà a les persones que van en bici. Segons Bici Terrassa Club, aquesta via és l'eix principal d'accés a camins rurals de la zona nord-est de la ciutat, on s'hi concentra una gran afluència de ciclistes. A més, afegeixen que la carretera de Castellà condueix cap a centres educatius i creuen que és cabdal disposar d'una zona segura per circular en bicicleta. Els ciclistes s'han reunit a primera hora del matí a l'estació del Nord per desplaçar-se cap a Torreúnica, on s'ha fet una ruta pel seu entorn. A la tornada han passat per la carretera de Castellà, on han fet la reivindicació. Ens han prohibit anar en bicicleta, al·legant que és perillós i que més aviat hauríem d'anar per on hi ha els cotxes, el qual doncs, encara per nosaltres ho fa més perillós, no? Perquè hi ha els autobusos, els cotxes, i creiem que el trànsit que hi ha d'autobusos tampoc no és tan important i que podem conviure perfectament com els altres carrils bus que hi ha a la ciutat. Des de l'administració local ja s'ha autoritzat que els ciclistes puguin fer servir els carrils bus que són de la seva competència. Ara, els membres de Bici Terrassa Club asseguren que seguiran insistint tot i la resposta negativa que han rebut per part de la Diputació. Que s'hi pugui anar amb bicicleta, perquè resulta que aquest carril és de la Diputació de Barcelona i no està permès anar amb bicicleta, tot i que tothom hi va, i volem que es faci oficial i que hi hagi una pintada que ens deixin anar amb bicicleta tranquil·lament.
Des de Bici Terrassa Club han constatat que és molt més segur circular pel carril bus que no pas fer-ho pel carril de cotxes, ja que van a una gran velocitat en aquest tram. Els ciclistes consideren del tot inviable fer passar les bicicletes per la vorera per la gran quantitat de vianants i el seu disseny. El Partit dels Socialistes de Catalunya ha celebrat aquest dissabte les eleccions primàries per escollir el candidat que encapçalarà la llista del PSC als comicis europeus. El primer secretari del partit, Pere Navarro, ha votat al matí a la seu del PSC a Terrassa. Gairebé 90.000 persones, entre militants i simpatitzants, han estat cridades a les urnes. Els socialistes s'han mobilitzat per escollir entre el precandidat oficialista, el líder de la JSC, Javi López, o la secretària d'Europa del PSC de Barcelona, Eliana Camps. Navarro ha remarcat que les primàries demostren una reivindicació d'aprofundiment democràtic del partit. Jo crec que els dos candidats doncs, han tingut una campanya intensa. Jo crec que això ha ajudat a que els companys i les companyes sàpiguen que aquestes eleccions europees són unes eleccions molt importants, són unes eleccions crucials, no només pel futur d'Europa, sinó evidentment també pel futur de la pròpia Catalunya. El primer secretari dels socialistes a la ciutat, Jordi Ballart, ha votat a la mateixa hora que ho ha fet Navarro. L'alcalde de Terrassa ha animat a altres forces polítiques a prendre exemple del seu partit. Home, la importància molta, no? I sobretot doncs, en un dia important com avui. Avui, de fet, doncs, és una festa de la democràcia i és un exemple doncs, que és un partit obert, que és un partit transparent i que és un partit doncs, que cada dia, doncs, amb actuacions com aquestes, millorem la qualitat de la democràcia i de les decisions que es prenen al partit. Ballart ja ha anunciat que es presentarà el procés de primàries que encetarà el partit per escollir el candidat de cara a les eleccions municipals del 2015. Sabadell ha acollit durant tot aquest cap de setmana el primer curs internacional de fleca moderna. L'escola Andreu Llargués ha reunit més d'una trentena de professionals procedents de països com Líbia, Grècia, Itàlia, Portugal o Mèxic. Es tracta d'un esdeveniment pioner que ha donat l'oportunitat als alumnes de conèixer noves tècniques i models de negoci per situar el pa a un nivell d'excel·lència. Al llarg dels tres dies que ha durat el curs s'ha presentat un sistema de masses revolucionari i les pròpies creacions han estat degustades pels mateixos professionals. Són tres dies en el qual els professionals que venen estan envoltats de pa i de tot el que és el món de la fleca. L'objectiu és, principalment, donar a conèixer als professionals de tot el món aquesta nova tècnica i com s'ha de treballar per treure un millor producte i un producte més saludable. El creador del panier, Francesc Altarriba, ha lloat la figura de l'especialista en pa perquè representa un punt d'inflexió en la fleca moderna. Segons l'expert, una vegada el producte surt del forn, cal donar-li un valor a través de l'estètica. El responsable del curs, Josep Pasqual, ha destacat el caràcter internacional d'aquesta iniciativa. Un curs per primera vegada a Espanya, no a Catalunya, sinó a tot Espanya, un curs internacional perquè vingui gent de tot el món a aprendre a fer pa, cosa que és molt difícil, perquè normalment la gent se'n va a França o se'n va a altres països que tenen molta més anomenada, i aconseguir que vingui gent de l'estranger a Espanya, doncs ja, i a Catalunya concretament, i més a Sabadell, doncs és complicat. Els organitzadors ja pensen en una nova edició d'aquest curs de cara als propers mesos. A la Universitat Autònoma de Bellaterra cada any es fan servir prop d'un milió de gots d'un sol ús a les màquines de cafè, que suposen més de 2.500 quilos de plàstic propilè i un volum de residus equivalent a tres piscines olímpiques. Un grup d'estudiants voluntaris han creat la campanya Oh My Got per aconseguir que tothom es porti el seu got tal com és costum als països nòrdics d'Europa. Les 45 màquines de cafè repartides pel campus tenen l'opció de servir la beguda sense got, amb un estalvi econòmic pel consumidor de 5 cèntims. L'objectiu és que totes les persones es portin el seu got i el reutilitzin cada vegada. El primer que volem aconseguir és que tothom sàpiga que les màquines consumeixen i gasten aquest nivell de residus a l'any i que el grup d'universitaris de l'Autònoma i també de treballadors i treballadores puguin fer-ne un ús una mica més conscient. El grup de voluntaris de Medi Ambient de la Fundació Autònoma Solidària que promou aquesta iniciativa està format per 15 estudiants i compten amb el suport de l'Oficina de Medi Ambient de la Universitat.
La primera fase, en marxa des del novembre, és de sensibilització sobre l'impacte mediambiental que això suposa. S'ha col·locat informació a totes les màquines de cafè i s'ha creat una pàgina específica de Facebook. En una segona fase de la campanya s'està estudiant la possibilitat de repartir gots reutilitzables i plegables entre els membres de la comunitat UAB. L'Autònoma va ser la primera institució que va utilitzar el got reutilitzable a la Festa Major de l'any 1998. L'Associació Catalana de Residents Senegalesos ha celebrat aquest dissabte un simposi panafricanista sobre la figura de Cheikh Anti Diop, un historiador i antropòleg senegalès que va estudiar els orígens de la raça humana i la cultura africana precolonial. Ha estat considerat un dels grans historiadors africans del segle XX, amb el llibre L'origen de la civilització, mite o realitat, publicat l'any 1974, va guanyar una gran popularitat. D'aquesta manera, la comunitat senegalesa i el seu president, Theo Bankole, han volgut agrair la tasca que va fer Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop és una persona que representa mucho dentro la comunitat senegalesa i negra africana, perquè hizo mucho trabajo sobre la revalorización de la cultura africana. Lo que hizo Cheikh Anta Diop es demostrar realmente que realmente existe una cultura africana, que al contrario, la cultura negra es una de los primeros en este mundo. La regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, creu que és una bona oportunitat per difondre la història senegalesa. Sobretot pues, els valors que porten. Són valors, aquesta, bueno, la gent que ve del Senegal, sobretot és gent molt solidària, és gent molt sacrificada, és gent que té molt a portar a la nostra ciutat i nosaltres tenim, els autòctons, molt que aprendre d'aquestes cultures moltes vegades. I això és el que dona la riquesa. La jornada ha acabat amb un petit concert acústic d'un grup senegalès. El Terrassa ha perdut aquest diumenge per 0-2 contra el Rubí en el partit més important de la temporada. Sumar una derrota a casa penalitza molt aquestes alçades del calendari, però encara més oferint una pobra imatge i contra un rival directe en la lluita per l'ascens. Els de Miqui Carrillo continuen setens, però el play-off està ara a 5 punts. El Terrassa no ha ofert res en atac durant la primera meitat. En canvi, el Rubí ha aprofitat les poques ocasions de perill. Roger ha avisat amb un xut que ha sortit molt a prop del pal, però en la següent jugada ha arribat al 0-1. Sergi Pérez comet penal sobre Ferran Vila en el minut 11 i Àlex Pla enganya molt bé Ortega per avançar els de Martí Cifuentes en el marcador. Els agarencs han reclamat un penal a Gallar, però l'àrbitre, Xavier Bartomeu García, ha considerat que el davanter havia simulat la pena màxima. L'únic xut entre els tres pals dels locals ha estat d'Isaac Maldonado al final de la primera meitat. En el segon temps, el Terrassa ha buscat més la porteria de Segovia. Isaac primer i un xut de Batanero des de fora de l'àrea que el porter del Rubí ha enviat a córner han estat les més clares. L'opció d'empatar ha arribat en el minut 63. Pedro García rep d'esquena i Fontanils toca la pilota amb la mà. L'àrbitre no ha dubtat en assenyalar penal. El mateix Pedro ha estat l'encarregat de llançar-lo, però Segovia ha endevinat la trajectòria de la pilota. Aquesta acció ha enfonsat els de Carrillo. En el minut 86 ha arribat la sentència. Una gran jugada de Kiki per la banda dreta, aprofitant també la passivitat defensiva garenca, l'ha culminat Ernest Forgas en el 0-2. Decebut, trist per la derrota, lògicament per la derrota i pel nivell de l'equip. Molt tocat, perquè avui sabíem tots que era el dia clau, el dia important, i no, i l'equip no ha donat la talla que pot donar, però bueno, et dic, és que hem treballat tota setmana molt bé, l'hem treballat bé, és un bon grup, penso que tenim bons jugadors, i avui doncs, el rival ens ha contrastat bé, no s'ha deixat jugar, però ens hem d'aixecar, queden molts partits, bueno, estem a 5 punts de play-off, són punts, però bueno, només s'ha celebrat una batalla i no la guerra total, no? El dia 18 de maig és quan s'ha de veure si estem o no estem. Diumenge el Terrassa visita el Vilassar de Mar, equip que es troba en llocs de descens. Pràcticament una volta sencera ha tardat el Sant Cristòbal en tornar a guanyar un partit. No ho feia des del 29 de setembre, quan es va imposar el Llefià al seu proper rival. Aquest diumenge els parroquials han sumat la seva tercera victòria en superar per la mínima l'Avià.
Els agarencs continuen últims, però la salvació està ara a 11 punts. Els visitants han creat molt perill a pilota aturada durant els primers 10 minuts, però els ha faltat encert de cara a porteria. En canvi, el Sant Cristóbal ha aprofitat la seva primera arribada. Néstor aprofita un refús en curt del porter Coll, aixut de Manolo, per fer l'únic gol del partit als 11 minuts. L'Avià ha continuat buscant la porteria local, però s'ha trobat amb bones respostes de Dani del Río. També els de Toni Arjona i David Hinojo han pogut ampliar les diferències al contracop, però Manolo ha enviat al pal una bona assistència de Néstor en el tram final de la primera meitat. A la represa, l'Avià s'ha volcat a l'atac, però del Río ha evitat l'empat amb les seves intervencions. Una vegada s'han tret la pressió de sobre, els terrassencs han buscat el gol de la tranquil·litat. L'entrada de Marquinhos, que portava molts mesos lesionat, ha donat més pólvora en atac als parroquials. De fet, el mateix jugador de falta ha estat a punt de fer el 2-0. Estoy muy contento porque la victoria hacía falta por un tema mental de autoestima para los chicos, ilusión que la tienen, pero la victoria hacía falta. Yo creo que hemos mejorado un poquito defensivamente, siendo un poquito contundentes y prácticos atrás, que es lo que hay que hacer, porque en esta categoría yo creo que los goles se marcan por los errores del contrario, no por los aciertos del contrario. Entonces, bueno, teniendo portería cero, siempre iremos bien. El Sant Cristóbal visitarà el proper diumenge un altre rival directe, la Unificació Llefià. El Club Natació Terrassa ha completat una setmana de 3 partits en un ple de victòries, sumant 9 punts de 9 possibles. L'última víctima dels de Dani Nart ha estat el Club Natació Barcelona, que aquest dissabte ha perdut per 15-8 a l'àrea olímpica. Els agarencs continuen tercers. Un gran inici del Natació ha resolt el partit. Els terrassencs han fet un parcial de 5-0, marcant 4 gols en el primer quart i un 5è a l'inici del segon. Danat Galef, Òscar Aguilar, Ricard Alarcón, Òscar Carrillo, que n'ha fet 4 en total, i Sergi Mora han encarrilat el triomf. Els barcelonins han fet després 3 gols consecutius, però l'equip de Nart no ha donat opció a la reacció visitant i gràcies al seu contraatac ha marxat al descans amb un favorable 9-3. A la represa el partit s'ha equilibrat, però en tot moment el Natació l'ha controlat i ha viscut de la renda adquirida en el primer temps per emportar-se els 3 punts. Evidentment m'esperava un partit d'algú més competit. Hem aconseguit aquest avantatge fàcil, un partit sense massa complicacions, gràcies a que teníem la inèrcia del partit de dimecres. Ens va obligar el Sant Andreu a estar molt concentrats, a preparar molt bé aquell partit, i aquella preparació doncs, ens ha durat avui. I aquest avantatge és això, és un fruit de no és casualitat, és que l'equip estava ordenat, l'equip estava serio, estava molt ordenat en defensa i amb molta gana de sortir fort del contraatac. La divisió d'honor masculina s'atura pels compromisos de la selecció espanyola. Els agarencs no tornaran a jugar fins al dissabte 22 de febrer, quan visiti el Navarra. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha trencat la dinàmica de 2 derrotes consecutives de la Lliga, sumant dissabte un valuós empat a 9 contra el fins ara tercer classificat, el Club Natació Sant Andreu, un punt que manté les agarenques en 6a posició. El tècnic local, Xavi Pérez, tenia 2 baixes per aquest partit, una de molt significativa com és la d'Alba Sánchez, amb una lesió al braç, i la d'Anna Roldán. Tot i que les barcelonines han portat la iniciativa durant els 2 primers quarts, 2 gols de Raquel Roldán i Maria Cifuentes en el tram final han permès al Natació arribar al descans amb empat a 5. La segona meitat ha estat de màxim equilibri i amb alternatives en el marcador. 2 gols d'Eugeni Pirat en el darrer període han permès a les agarenques posar-se per davant, 9-8, però Elena Lloret, màxima realitzadora del partit amb 5 dianes, ha acabat donant un punt a les visitants en el darrer minut. Tinc la sensació que hem tornat a agafar aquest to, aquest ritme que tan grans ens ha fet com a equip. I el més maco de tot és que després d'una setmana difícil, elles han sobrepassat totes aquestes dificultats i han pogut treure el partit endavant, que sí que és un punt més important, però jo me'n vaig més amb la sensació del bon joc i de la intensitat que no tant amb guanyar aquest punt. Llàstima que hem cedit 3 empats amb aquest i una derrota, però hi ha empats que tenen gust a victòria com el d'avui. Crec que hem d'estar contents per aquests números. El Natació, doncs, ofereix una imatge ben diferent de cara a afrontar amb les màximes garanties la Copa de la Reina. La nou Fontanals del Vapor Gran acull des d'aquest curs l'Escola de Música SEM, el Centre Tomatís de Terrassa i l'Associació Amics de la Música.
Aquestes tres entitats han format el nou Centre de les Arts, que neix amb la voluntat d'oferir activitats i tallers de música, dansa i salut. Aquest dilluns ha presentat la programació, que s'allarga fins al mes de juny. D'una banda, hi ha tallers de cant, guitarra, teatre i fins i tot claqué per a totes les edats i nivells. Destaca el projecte Músics Menuts per a nens d'entre 6 mesos i 3 anys. La música, els jocs, les cançons, a nosaltres ens sembla que combinen molt bé tots aquests dos aspectes importants en el desenvolupament dels nens, que són el llenguatge i el moviment. El llenguatge té un ritme, té una cadència sonora, i el moviment té un joc natural que els nens ja tenen. Què farem nosaltres? Estimular-los perquè tot això vagi creixent. El Centre d'Arts de Terrassa també vol ocupar un buit que diuen hi ha a la ciutat en l'oferta de masterclass amb músics de primer nivell. Ja hi ha programades classes de trompeta a càrrec de Reinald Colom, de piano amb Àlex Alguacil i de música antiga per Nuno Méndez. Per últim, també el centre està tancant una programació d'espectacles i concerts familiars per al proper curs, amb un objectiu pedagògic i lúdic. En els moments actuals pensem que és molt important que tots treballem a favor de la cultura. I aquest Centre de les Arts ve a fer això. I per tant, valoraria aquest esperit, diguéssim, d'unió i de sinergies que el Centre de les Arts vol representar a la ciutat de Terrassa. La inscripció a les activitats i tallers s'ha de formular a la web del Centre de les Arts. Sí, sí, sí. I tots es fan aquí.